Per què és important parlar d'estadística en pedagogia social? Doncs bé, jo en el meu dia a dia, quan arribo a la feina, quan me'l tinc afrontant els diferents projectes en els que estic, em faig moltes preguntes. Des de saber si un projecte d'inclusió social està funcionant o no, saber com detectar situacions de vulnerabilitat o saber el nivell de benestar emocional que estan tenint els estudiants abans que es cronifiquin, com avaluar l'impacte d'un programa, d'un projecte, d'una formació. Totes aquestes preguntes eh, es poden respondre amb estadística, perquè l'estadística el que a mi em dona són unes respostes basades en evidències, unes evidències sòlides i no només en una intuïció que jo pugui tenir com a professional del bueno, sembla que està funcionant o sembla que no, aquesta persona pot tenir aquest nivell o aquest risc de vulnerabilitat. L'estadística, les eines que jo tinc dins l'estadística em donen aquestes evidències que em permeten tenir una base sòlida per poder actuar.